Quan el papa Lleó XIV va abandonar la península Ibèrica i les Illes Canàries després de la seva visita apostòlica del juny de 2026, les imatges de multituds, celebracions i actes multitudinaris van ocupar les portades. Però dies després, als carrers de Moià, moltes persones continuaven parlant del que havien viscut. Els veïns destaquen especialment el missatge de fraternitat i diàleg del pontífex. En els seus discursos, Lleó XIV va demanar superar la polarització i les divisions socials, un missatge que va connectar fins i tot amb persones poc vinculades a l'Església. Entre els moments més recordats hi ha la gran trobada de joves a Madrid. Molts participants van quedar impressionats pel silenci de la vetlla de pregària i per la crida del papa a buscar la veritat enmig de la desinformació de les xarxes socials. A Barcelona, la inauguració de la Torre de Jesucrist de la Sagrada Família va ser una de les imatges més emblemàtiques de la visita. Més enllà de la seva espectacularitat, molts van destacar el seu valor simbòlic i el missatge espiritual associat a l'obra d'Antoni Gaudí. La visita també va tenir un fort component social a les Canàries, on Lleó XIV es va reunir amb migrants, voluntaris i famílies afectades per les rutes migratòries. El papa va reclamar una resposta més humana davant el patiment de les persones que arrisquen la vida al mar. Una altra de les frases més comentades va ser la pronunciada durant la missa a la Sagrada Família: "No podem creure en Jesús i matar l'innocent", interpretada per molts com una defensa de la dignitat humana i de la pau. Més enllà dels grans actes, molts creuen que el veritable impacte de la visita es mesurarà en les reflexions personals que ha despertat. Segons els testimonis recollits a Moià, el que més ha quedat és la sensació d'un papa proper, capaç de parlar amb serenitat, esperança i humanitat.